Recepta número 2. Coca de tonyina, tomata y pimentó. Pilar y chón. Sometimes I can't help but thinking that I will rip out of my seams and my eyes. La que necessita. I l'Anna té pinyons, també? Sí, també té pinyons. Doncs ja està Però clar. jo, ara que l'anomenes Pilar, mira que me'n record de vegades, i me pregunté com s'apanyaria la meva iaia, que era una artista, per fer aquesta tomata tan tonyina tan rebona que llegia. Eventually fall out of view. Per què ho tenen que vendre tot empaquetat, desaborit i sense cap olor? Tina, Aurora. Aurora, ja me diràs. Què? Esta tomata està morta. And then sometimes something starts me down the road. Esta tomata és normal que estiga morta, perquè esta tomata haurà fet 100 quilòmetres. Haurà passat per 5 intermediaris i a saber les neveres que ha estat. I mira, si és que no s'ha despentinat ni el monyet. Si pareix de plàstic. My brain stops thinking and I find A veure, estem aquí i altra. Esta, calla, esta és un tesor. Aurora. Que preciositat de Aurora, que tomata. això és una passada. Què te pareix? Mira, i esta la planten allà al costat. Pues clar, ahí en l'horta, però és que això és el que té València. En València vas per un carrer, perdona que la dixe, en València vas per un carrer, gires un cantó i de sobte te trobes en un tomatar. Això, ara li diuen cuina de proximitat. Cuina de proximitat, dius? Pues acosta, xica. a little bit more control. I per a què tenen que fer tant de viatge? Ui. Mira, jo a l'horta vaig en pantufles. Toca. Jo a l'horta vaig en pantufles. Menudo hashtag que t'ha sortit, Pilar. Sometimes I can't help but thinking that